Garlandes i colors. Vine, osset, i no te m'escapis. He portat uns tubs de cartró per la senyoreta. Oh! Que difícil! No paren de caure. Mira, t'he portat els tubs de cartró. Oh, ja. Per què serviran? Serviran per fer unes garlandes molt boniques per guarnir la taula. Senyoreta, i ara què faig? Ajuda en Toni a pintar els tubs de colors. Que bé! M'agrada molt pintar. Toni, la senyoreta m'ha demanat que t'ajudi a pintar els tubs. Ai, sí! Ajuda'm, que tinc molta feina. Té, comença a pintar aquest tub. D'acord! El pintaré de... vermell. Que divertit! 4. I un altre tubet? 5. Oh, no hi entra! És molt difícil! Que no, si és molt fàcil! Mira! I 6. Ja he acabat! Vaig a buscar la bici! Aquest era l'últim! Helena, ja he acabat! Ja vinc, Nino, Nino! Mira que xula la garlanda! Porta-la amb Mohamed, corre, que ell la penjarà! D'acord, ara li porto! Nino, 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 Nino! Ei, hola, porto una garlanda perquè la pengi amb Mohamed! Oh! Oh! Els tubs han caigut per terra! Nino! Nino! Més tubs per pintar! Més? Però si encara no m'ha acabat de pintar aquest! Oh! Oh! Els va salir a pintura! Mireu! T'has pintat les mans! Mireu què faig! Oh! Que divertit! Nino! Nino! Quin tub més gros! Aviam què veig! Veig en Mohamed que penja la garlanda i ara veig la Lola i la Masako! Què més? Què més? La Berta i en David! Ei, què feu? Hola! M'agrada molt això! I allà? Aviam què veig! Oh, en Toni està pintant! Hola, Toni! Hola, Helena! Helena, hola! Oh, ara no veig res de res! Anem a veure la pintura d'en Toni! Oh! Oh, que bonic! Fixeu-s'hi! Quins colors hi ha? Vermell, groc, verd, blau. Oh, ja no hi ha més colors. Toni, què hi fas al lavabo? M'estic rentant les mans, que no ho veus? La senyoreta diu que hi vagis. Encara no he acabat. Oh, m'has mullat! Para d'esquitxar! Vols parar? I vine a la seguida! Molt bé, us felicito. La classe ha quedat preciosa. Mira, ja ve en Toni! Quina pinta que fa! Toni, però que brut que vas! No vaig brut, sóc una pintura, jo! Què?